Hola. Bé, avui us vull parlar perquè aquests dies, ahir i avui, ha sortit la notícia que a partir de l'1 de juliol s'obren fronteres, que podrà venir el turisme, tot que hi ha hotels que es plantegen obrir, hotels que no, però bueno, en definitiva que a partir de l'1 de juliol sembla que podria venir turisme i que no seria necessari que fessin la quarantena de 14 dies que en un inici es va dir o que sembla que es fa passar a dia d'avui amb algú si bé, que jo no ho tinc massa clar com ho fan, però bueno. El cas és que a partir de l'1 de juliol no poden venir turismes i no hi ha quarantena. Potser és un tema que ara no s'hi pensa tant, però sí que en època normal o fora de la situació de crisi sanitària que vivim amb el Covid-19, m'ho he preguntat moltes vegades i és com funciona Airbnb? Bé, Airbnb és una plataforma a través de la qual es pot llogar un pis temporalment per períodes curts, vacacionals o setmanals o diaris pràcticament. Una mica la plataforma et dona un nivell de parametrització que és adaptable a pràcticament el que vulguis. Val? Hi ha molta gent que m'ha demanat opinió o que m'ha preguntat com funcionava, si jo en sabia, i la resposta és sí. Jo he experimentat, ja no tan sols com a usuari, sinó com a gestor de pis on s'ha utilitzat el sistema d'Airbnb. I la pregunta que em fa la gent normalment és què em surt millor, si llogar amb Airbnb o ficar el pis en un lloguer tradicional. I sobretot això es va despertar una mica quan a mitjans de l'any passat ens van canviar els lloguers, la normativa que els regia, i van passar els lloguers a ser de 3 anys a 5 anys. Jo suposo que molta gent amb por a tenir el pis, entre cometes, hipotecat durant 5 anys sense poder-hi accedir o sense poder-ho utilitzar, miraven altres recursos i un que sorgia era aquest. Bé, jo he experimentat Airbnb, com us deia, i la veritat és que no en trec una conclusió clara. I penso que tot acaba anant una mica en funció de l'experiència que vulgui viure el propietari del pis. I dic experiència perquè realment, en el meu cas, va ser tota una experiència. Vaig estar-ho provant durant 2 mesos, poder. I durant 2 mesos, que van ser setembre i octubre, eren 2 mesos on aquí a Sant Sadurní, per exemple, hi havia la verema i hi havia el cabatast, amb la qual van ser mesos que entenc que eren atractius pel turisme estranger. I la veritat és que així va ser. Vaig tenir l'immoble completament ocupat tots els caps de setmana d'aquells 2 mesos. Cap de setmana pur, és a dir, dissabte i diumenge, cap de setmana no tan pur, divendres, dissabte i diumenge, i en algun cas dijous, divendres, dissabte i diumenge. El tema una mica és que en cap cas vaig aconseguir que el pis estigués ocupat entre setmana. Sempre s'ocupava els caps de setmana. Perfils molt diversos, és a dir, diria que gent de territori català o espanyol n'hi va haver-hi uns que venien del País Basc, i la resta van ser gent de Turquia, gent de Dinamarca, gent d'Ohio, gent de tot arreu. Per què us deia allò de l'experiència? Perquè, clar, hi ha molts factors a tenir en compte. És que cada setmana et venia una gent amb uns criteris completament diferents, amb idiomes completament diferents i amb voluntats completament diferents. I a més, un afegit és que, tal com funcionen els vols avui en dia, o com funcionaven fins ara, els vols low cost, uns arribaven a les 3 del matí, els altres arribaven a les 6 del matí, els hi tenies que coordinar taxis, els hi tenies... una experiència. Jo m'ho vaig passar bé, a mi em va agradar, però si anem una mica a la rendibilitat, què em compensa o què no em compensa, què em dona més tranquil·litat, la sensació amb la que jo em quedo és que, tot i que econòmicament va estar molt equilibrat el que hagués cobrat en el pis del lloguer, tenint-lo lloguer normal amb un lloguer tradicional, o el que el vaig acabar traient-ne només amb els caps de setmana, estava molt equilibrat. El que passa és que en el meu cas propi, per exemple, i era un producte molt concret, estava constantment pendent de gestionar neteges, gestionar coses que es podien fer malbé, sol·licituds que et feia la gent, i una mica era molt haver d'estar pendents
d'aquell lloguer cada cop, no? Coses que no tens amb un lloguer tradicional, en el que poden sorgir coses, però tot és com molt més pausat, val? Bé, espero haver-vos ajudat. Era una mica perquè l'haver parlat aquests dies al sortir la notícia del tema del turisme m'hi va fer recordar i vaig pensar, hòstia, això és una cosa que molta gent em preguntava, doncs em venia de gust explicar-vos-ho. Per descomptat que en cap cas ho desaconsello, és a dir, és una opció més, i us puc ajudar amb el que necessiteu i la meva experiència, lògicament, us la explicaria amb més detall i us donaria consells i coses per fer. O sigui que, si us interessa, ja ho sabeu, em podeu contactar. Podeu escriure per correu a david.vilomara@vilomara.net. Sabeu que aquests vídeos es pengen al YouTube, al nostre canal de Vilomara Associats, que tenim a l'Instagram, a vilomara_associats, i que em podeu escriure un WhatsApp o em podeu trucar al meu mòbil personal, que és el 638 70 29 19. Moltes gràcies.